es tan solo, es un tesoro también. Ha llegado hasta Nevada. Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació. Anem a començar ja amb el dilluns de Tertúlia. Tenim per ací el company Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Tenia un poc junt el micro, sí, però... m'havia despistat, però... Pareix nou. Sí. Ferran Barberà, des de Joves del País Valencià Compromís. Bon dia, Ferran. Què tal? Bon dia. Bon dia. T'has escaquetxat de les valoracions electorals? Sí, perquè uno també necessita descansar de tant en tant. La setmana passada vaig anar de retiro espiritual a Cal Atayut, al poble de ma mare, que ho necessitava després de molts mesos molt intensos. I uns dies de desconexió també van bé. Content? Sí. Jo trobo que no del tot, que és la valoració general que fem a cap compromís, perquè al final el resultat de València, per exemple, és molt bo, el resultat a la capital de la meva comarca, el Alzira, també és molt bo. Al meu poble les coses no han sigut tan positives, però bueno, al final trobo que la lògica mana i que podrem repetir el pacte amb companyia dels socialistes i bueno, a veure què passa. Esperem poder repetir aquest pacte, com estic dient, i que es puguen repetir tots aquests pactes, que puguen fer que, o millor dit, que puguen evitar que per ahí los trifachitos alcalcen el poder en moltes de les ciutats que estan, bueno, que ho tenen a l'abast, vaja. Ferrandis, bon dia. Hola, molt bon dia. Ferrandis, salut. Company de CGT i company que estem ben a veure com quadrem per parlar d'unes jornades que teniu per parlar del ferrocarril. Així és, el proper divendres, dissabte i diumenge hi ha unes jornades en defensa del ferrocarril, unes jornades que bé són la continuació de les que se feren en Avilés en 2017, que és d'àmbit estatal i que este any les anem a fer en València organitzant-les des de la plataforma estatal i sobretot des de la CGT, perquè entenem que en este moment València és un punt candent, incandescent inclús, i que pensem que la realitat que està passant en este moment en el País Valencià i en la ciutat de València es pot traslladar ara ja mateix, i si no en un futur, a moltíssimes ciutats de l'estat espanyol. Per tant, entenem que és el moment de fer-ho, és el moment de retrobar-nos i és el moment de fer pedagogia a la ciutadania. Haurem de parlar-ho. Avui llegim una notícia que apareix a la portada de la plana web del periòdic Levante, no sé si l'has vist, diu: el viatge en tren de València a Barcelona se reducirà 15 minuts. Adif eliminarà antes de que acabe 2019 el gran cuello de botella del corredor mediterrani. Sí, jo crec que és més temps que aquests 15 minuts, però així i tot n'hi ha que explicar que reduir aquests 15 minuts en principi va a deixar poblacions tan importants com Hospitalet de l'Infant, com Salou, com Cambrils i com alguna ciutat més, i inclús PortAventura, sense tren. I això n'hi ha que explicar-ho i n'hi ha que dir quines són les conseqüències d'aquests avantatges o pseudoavantatges. Bé, ja parlarem, a veure si aconseguim quadrar i parlem d'aquestes jornades i ens conteu aquesta aposta per el ferrocarril públic, sostenible... públic, social, sostenible, i anaven un quant adaptat, més accessible i de qualitat. I que paren totes les estacions possibles. Sostenible, sí. Sí, perquè evidentment. Al final és la funció, no?, del ferrocarril i del transport públic. És que lo del quart d'hora de un any està clar que d'algun lloc té que eixir i la solució està clara. Si se lleven 3 o 4 o 5 minuts per cada estació que se mengen, pues, al final eixen els 15 minuts, clar. Però a costa de deixar un bon grapat de població sense servei de ferrocarril, clar. En este cas, i per finalitzar la notícia que acabes de comentar, no és exactament perquè no va parar en Salou i en Cambrils, sinó que van a fer una via alternativa, una via per l'interior, que per cert porta 17 anys construint-la. 17 anys? 17 anys construint-la, des d'abans de que visquera jo a Tarragona, i que en este moment pues pareix ser que a final d'any pot estar en marxa. Això ha comportat una injecció de diners durant moltíssims anys, uns diners que s'han malbaratat perquè pràcticament fins ara no se va a posar en marxa, però que a més aporta, sí, és de veres una reducció del temps de viatge, però com vos dia, deixa estacions tan importants com Salou i Cambrils. Han fet una estació, una nova via, que passa per l'interior i ja no passa per la costa, i és una estació que donarà servei a Salou i a Cambrils, però
Les mateixes valoracions ja de la pròpia Generalitat, de la pròpia Renfe i de l'Estat diuen que va perdre el 80% de viatgers. Per tant, és un pas arrere en el cas del ferrocarril que entenem tots i totes com més proper, no? El de Rodalies i el de Regional. Per tant, estem apostant per un model de ferrocarril que és per a molt poques persones, en aquest cas el 3,8% dels usuaris i les usuàries, i estem deixant el ferrocarril de tots, el del 96%, pues, en mans de lo que ens queda solament. És que així després ho podran privatitzar. És més fàcil, evidentment, clar que sí. Ferran, no sé si vols dir algo al voltant del tema del ferrocarril, si no comencem a parlar de la senyora ministra d'Economia que dona portada també a reformar la reforma laboral de 2012. Després tenim temes de mobilitat, per cert, al menú. Si voleu, després parlem de més mobilitat, que és un tema que ja sabeu que a mi m'apassiona i recibo muchos manotazos en la cara en esta casa. Parlem de la reforma laboral i de la senyora ministra d'Economia en funcions. Jo la veritat és que no me sorprèn gens. Quan vaig llegir que proposàveu aquest tema, una de les coses que m'han vingut al cap va ser un meme que m'han passat esta setmana, que és una persona que està mirant com les mosques cauen en una planta d'estes carnívores i diu, jo no sé com poden caer aquí les mosques, hay que ser tonto, i pues entra a la seu del PSOE. Pues això és la sensació que me dona a mi. Nosaltres, que quan, per exemple, així trobe que també se'ns va tirar en cara que no havíem dit el suficient, que s'havien de carregar l'última reforma laboral, i nosaltres apostàvem no per l'última, sinó per les dues últimes reformes laborals, carregar-nos-les, i és una cosa que jo, i que Compromís ha dit sempre que se li ha preguntat, o sempre que ha pogut, pues vaja, no ens sorprèn que el PSOE aposte per mantindre en esta regulació laboral, perquè al final totes i tots sabem que quan s'acaba la campanya electoral o quan s'acaba l'època en el que toca agranar cap a casa, el PSOE el que fa pues, és llevar-se eixa jaqueta de somos los más progres del mundo i acabar seguint pues, el que és el PSOE, un partit que al final no deixa de ser un partit de les elites i que està sempre intentant pues, això, afavorir els seus amics que acaben en despatxos de consells d'administració i que, bueno, pues això, nada nueva bajo el sol, la veritat. Rafa, tu t'has sorprès? No, en absolut. Lo que m'hagués sorprès és que l'hagueren derogat. Això sí que m'hagués deixat flipat en colorins. Vull dir, lo que ha fet és lo que tot el món... És que, clar, l'únic que m'ha fet gràcia, no és que m'hagués sorprès, és l'argument que ha utilitzat, que em recorda el mateix argument que utilitzava el PP i Rajoy per a no voler parlar de la memòria històrica, que diuen això és aigua passada, això no cal mirar el passat, cal mirar el futur, n'hi ha que ser propositiu i mirar cap al futur, vull dir, per altra part, vull dir, a part de que l'argument ixe fa una miqueta de pudor, per lo demés és totalment normal, perquè ara precisament el mes de juny és el l'aniversari, fa 9 anys de que el senyor Zapatero va fer la primera reforma laboral, i ese és el polvo del que vienen estos lodos. Vull dir, l'únic que va fer Rajoy és xitar-se en el llit que li havia preparat Zapatero, i en aquest sentit seria d'estranyar que una ministra del PSOE, que a més, segons sembla, forma part de la dreta, de la més dreta de la socialdemocràcia, pues que hagi fet aquestes declaracions, em sembla absolutament coherent. El que està clar és que n'hi ha una sèrie de qüestions que depenen formalment dels convenis, i inclús els dos sindicats autocalificats de majoritaris ja s'han apressurat a dir no, això no pot ser, tenim que parlar perquè això de no voler tocar-ho, què tal, jo no me crec ni de la ministra ni dels senyors secretaris generals dels sindicats del règim. Per tant, jo crec que, bueno, que com dia Ferran, ja han passat les eleccions i ara toca fer realpolitik, que diuen ells, no? Allò del gato blanco i el gato negro, que diu el Felipe, i mosatros a tragar, que és el que toca. Ferrandis. Bé, pues jo, encara que no seguisca de precedent, també estic d'acord en que no me sorprèn res el que ha passat en aquest moment. És un moment en el que tocava, evidentment,
perquè era molt aventurat fer-ho abans de les eleccions, podia passar una factura política en quant a vots i podia modificar els resultats, i per tant han esperat a que passara este moment i com us dic, no me sorprèn res. Jo crec que a ninguna part de la ciutadania li sorprèn, ni a la part empresarial, ni als que treballem de manera assalariada, i bé, el que veig és que pot ser que no n'hi hagi cap resposta. Estan convencent ja, sobretot a sindicats majoritaris, que n'hi ha que fer un altre estatut, que n'hi ha que parlar de futur. Jo entenc, en les paraules en clau, que parlar en futur vol dir no preocupar-se dels treballadors i les treballadores. És modificar l'estatut en benefici solament de la part empresarial, i per tant jo crec que a la part dels treballadors i les treballadores ens toca fer un camí de lluita per intentar evitar una altra reforma laboral lesiva, com totes les que han hagut en els últims anys, no solament l'última, que és la que se sol parlar i la que se vol derogar i tal. Les anteriors, en menor o major medida, també han sigut lesives per a la classe treballadora, i per tant no crec que ens quede més camí que la lluita i l'enfrontament directe en contra de la reforma laboral, que n'hi haurà que llegir-la quina serà, però que segurament, com us dic, van anar encaminada a unes millores de la part empresarial. Bé, parlem de la motxilla austriaca. Això a mi em sona a programa dels altres que van de taronja, no? De Ciudadanos. Sí, la veritat és que bueno, sona inclús a tenda de roba vintage. La veritat és que a vegades a mi me sorprèn molt, perquè quan tens l'oportunitat de parlar amb la gent del PSOE, i bueno, jo que tinc que dir que són companys meus de govern i me senten ells, bueno, a les dues tinc una junta de govern, pues, i la gent del PSOE moltes vegades diu, no, és que no podem fer una altra cosa, perquè com, no sé, com si estigués pintant això. Jo trobo que està més que demostrat que les grans empreses han retornat a nivells de facturació precrisi, i inclús han millorat en vendes, i és a costa de precaritzar els treballs, precaritzar la vida dels seus treballadors. I si en això ens podem conformar, o si en això el PSOE se pensa que li va anar bé, bueno, a los hechos me remito que tampoc li va tan mal, però jo què sé, al final troba que si la gent del PSOE tampoc acaba oposant-se a aquestes persones que realment acaben prenent les decisions com les prenen, és a dir, obviant total i absolutament la classe treballadora, pues, al final jo trobo que també ells hauran de fer un exercici d'autocrítica. Quan Pedro Sánchez va tornar a la Secretaria General del PSOE, era més rojo que Podemos. I què ha passat en el PSOE? Pues lo de sempre. I al final el PSOE torna al socioliberalisme, i després pareix que són els més rojos del món, però bueno, al final jo trobo que és lo de sempre. El PSOE pareix una cosa i pues no. Rafa, vols afegir? Sí, únicament recordar el que crec que ja s'ha dit així abans. Fer una cosa diferent seria tallar la salida, la eixida individual d'aquestes persones del govern que van, quan acaben la seva vida pública, van cap a una porta giratòria, clarament, d'alguna de les empreses de l'IBEX 35, i per tant tindre una aposta decidida per els treballadors significaria complicar-se l'eixida per aquesta porta, no? I per tant, me pareix de lo més normal. Vull dir, lo que tenim que valorar, del meu punt de vista, són els fets i no les declaracions de principis, que queden molt boniques, sobretot de cara a les eleccions, però que cal veure allò que diuen de por sus obras los conoceréis, no? Vull dir, i les obres del PSOE estan més que clares durant 40 anys. Des que el senyor Felipe va pujar en l'any 82, des del punt de vista dels treballadors, no ha fet res que es pugui agrair, no? I per tant, no ens sorprèn, sinó que em sembla totalment coherent, no? Tot això arriba també la setmana després de conèixer la mort d'este treballador de Glovo i denunciar la precarietat a la que es vam endús després d'aquestes reformes i aquest nou treball, no? que estem vivint. Efectivament, el que està ocorrent és que tenim cada vegada més precarietat,
una precarietat que per altra banda no s'han pres les mesures necessàries per a pal·liar-la, ja no erradicar-la, que al pas que anem és pràcticament impossible, però és no pal·liar-la. I el que estem parlant és totalment el contrari. El que estem parlant és de la motxilla austríaca que parlaves, Manolo, i que precisament, com bé diem abans, va encaminat a una mesura favorable als empresaris. La motxilla austríaca no és ni més ni menys que poder despedir el treballador o la treballadora d'una manera gratuïta, lliure, i per tant doncs pensen que això pot augmentar les contratacions. Evidentment les pot augmentar, però a costa de la inseguretat i de la precarietat laboral dels treballadors i les treballadores. A més, me pareix que parlen també de que del sou brut dels treballadors s'aniria a un fondo que controlaria en aquest cas l'empresari. Per tant, jo crec que és una mesura que a l'única persona que li beneficia, a les úniques persones, a l'únic estament, és a l'estament empresarial. Més que afegir al voltant de la reforma laboral, Rafa, està-los en la mà? Sí, no, per parlar una miqueta de l'últim cas de dissabte passat a Barcelona, que és que estem parlant en contra dels falsos autònoms. Bueno, pues, com si fora el grau més baix de la precarietat laboral, bueno, pues encara n'hi ha un altre més baix, que és el que subcontrata la targeta del fals autònom, no? Vull dir que ja és, quan creus que ja ho has vist tot i has arribat fins a l'últim extrem de la precarietat, encara descobreixes que n'hi ha algun treballador que està més baix encara. Que no? Està com, més fotut encara. Està més fotut encara, com el de Barcelona, que quan va passar l'accident no sabia ni qui era, perquè estava funcionant en la targeta d'un company, no? I, bueno, i per lo de la famosa motxilla, que no és per recordar als companys de Glovo o de Deliveroo, la famosa motxilla d'Àustria, només cal recordar qui està manant, o qui estava manant fins ara, fins que l'han pillat en un vídeo prou curiós, no? Vull dir, que l'extrema dreta, què va dir? Bueno, està al servei de qui està i punt, no? No sé si voleu afegir més, si no anem entrant en el següent dels temes que teníem per ací. Canviem, anem i parlem de mobilitat, com dèiem. Vinga, vamos. El 8 de juny entrarà en vigor la nova ordenança de mobilitat i Joan Ribó pronostica que la mobilitat canviarà molt en la pròxima legislatura. Ferran. Ai, jo trobo que la mobilitat ha canviat molt en València en els últims anys. I la veritat és que quan he llegit que l'alcalde deia que la mobilitat canviarà molt més, jo m'ha ficat les mans al cap, perquè estava pensant, jo, si continuo vinguent així, me van a caer per tots els lados. Això va ser apoteòsic. I no, a veure, sincerament, jo trobo que després d'escoltar barbaritats com que s'ha de revertir Madrid Central, que és una de les mesures més conservadores en grans capitals d'Europa per a la reducció d'emissions en una ciutat gran, pues jo al·lucine quan escolto aquestes coses, però així en València, que realment encara no s'han pres mesures de gran calibre en aquest aspecte, que al final només que s'han tirat carrils bici i realment no s'ha pres encara ninguna mesura molt gran, no? Bueno, suposo que si algú tocarà per telèfon i em dirà que sí, però jo entenc que encara queda molta feina per fer, és cert, i que aquesta feina per fer està començant-se a planificar ja la nova ordenança. Per exemple, jo que sóc usuari de patinet o de bicicleta, pues la veritat és que fa ja definitiva la baixada als carrils bici o a les calçades per a compartir amb els vehicles, i que ja ens expulsa de les voreres, sobretot els que anem en patinet, perquè sí que és cert que és que, de fet, divendres passat dilluns passat, perdó, estava a València i anava en patinet. El meu patinet és normal i corriente, no és elèctrico, i un senyor em va avançar amb la bicicleta i em va dir que era de los pocos patinets
clarinetes que ya se veían de este estilo. Y yo iba a decir que somos la resistencia algunos todavía. Y es cert, perquè a més és que el patinatge elèctric, inclús jo considero que són elements hasta perillosos en determinats usos. Jo, en el meu poble, per exemple, que és un poble menut, pràcticament no en veus cap, però sí que vens a València i és que el patinet elèctric està, pues, no sé, més de la meitat dels patinets que pots per ahir són elèctrics, i són vehicles que agafen velocitats molt altes. Aleshores entenc que estos patinets, pues, han de començar a tenir un poc de cura en el seu funcionament per dins de la ciutat, i entenc que aquestes renovacions en les ordenances, pues, bueno, s'han d'adaptar, perquè al final moltes vegades quan ens plantegem una ordenança, entre que la preparem, que la pensem, que la de veres la fem real, la portem al ple, s'aprova, se desfasa antes d'eixir. I entenc que sí, que la mobilitat ha de pegar esta segona legislatura de l'alcalde Ribó, de pegar un nou acceleró, i s'ha de pensar un nou model de ciutat i a poc pues, portar-se a la pràctica. Ferrandis. Pues sí, evidentment la nova normativa de mobilitat és necessària, perquè realment han canviat moltes coses els últims temps, n'hi ha que regular-les d'alguna manera, i jo crec que tenia que estar inclús més avançada. Lo que entenc també és que això són mesures que poden pal·liar el descontrol que pot haver en el centre de València en aquests moments, inclús en altres llocs, però jo crec que la normativa de mobilitat té que ser molt més ampla. Tindria que pensar també en el metro, sobretot en l'empresa FGV, en les rodalies de València, en l'àrea metropolitana, però també amb les rodalies de València i els regionals de València. Jo crec que tenia que ser complementari, tenia que ser una xarxa en usos de connexió, en punts intermodals que se poguera connectar entre diferents mitjans de transport, i per això n'hi ha que potenciar un mitjà de transport i apostar per ell. En aquest cas, el tren FGV, en menor medida, però sobretot el tren, està sota mínims històrics. En els anys 2017 i 2018 se van suprimir 2.000 trens en cada un dels dos anys. Este any encara pot ser més greu. S'han desbaratat diners, moltíssims diners, en un corredor mediterrani que no val per a res. El que han fet el tercer carril de València a Castelló ha condicionat sobretot a les persones que han viatjat, que viatjaven de 9.500 persones al dia entre València i Castelló, i que ara arriben a 9.100 persones solament, pràcticament la meitat. En aquells temps se va perdre el 65% del servei, el 55% dels viatgers i les viatgeres. Una vegada tornat a restaurar el servei, el 47,5% ja no torna mai a agafar el tren. Això comporta un augment del tràfic rodat de la B21, que això ha comportat també a que se faci un tercer carril que està desfent l'Horta. I això està sostingut per un govern també que jo crec que mira unes coses d'una manera valenta, però en altres d'una manera molt feble. I quan dic el corredor mediterrani, el que ha passat entre València i Castelló, el de la B21, dic també el túnel passant. El túnel passant, parlen de les bonances que té el túnel passant sense saber realment quines són les conseqüències. Les conseqüències del túnel passant van ser 10 anys d'obres en una ciutat com València, 10 anys d'obres de moviments de terres, de perforacions, i de deixar el servei de rodalies pràcticament a la meitat del que està ara. Si avui està sota mínims, no vull pensar en 10 anys d'obres, què és el que podria passar. Per tant, crec que 1.200 milions d'euros en algo que no va servir només que per atendre una estació i un pas soterrani per la ciutat, crec que se podria millorar moltíssim més aprofitant les infraestructures que tenim en aquest moment. Per tant, crec que lo de la mobilitat ni hauria que partir els temes, ni hauria que parlar d'una manera sossegada de cada un d'ells i veure quines són les possibilitats d'aprofitar en els recursos que tenim una millor racionalització de les infraestructures. Tenim una telefonada, anem a treure-la en antena i després tornem a la taula. Bon dia, buenos días. Hola, buenos días. Buenos días. Dino, José. Nada, estáis hablando de la movilidad y yo estoy pensando, no sé si conocéis, que las autopistas, el día 1 de enero del 2020, en teoría, y entre comillas, son públicas todas.
Yo no he visto a nadie de la clase política de ningún partido que haya incidido nada en eso, nada. Nadie lo está reivindicando y como he estado dentro y he sido uno de los perjudicados y ahora me están diciendo desde dentro que posiblemente ya se esté negociando algo. Es decir, no sé, aquí hay cosas que no tocan y no tocan por ningún partido político, ni siquiera por los partidos políticos progresistas que se, en teoría, si por decirle de alguna, llamarles de alguna manera, tendrían que estar más preocupados. Hay pueblos con una saturación como Gata de Gorgos, como Denia, Oliva, de algo increíble. O sea, y está ahí. Y estamos en junio y nadie en absoluto. Hace 6 meses o 7 meses el ministro de Fomento, el Dávalos, dejó caer algo, pero ahora hay como un velo, un tupido velo muy grande que se echa sobre las cosas que no interesa hacerlas, ni moverlas, ni hacer nada. El mismo de la reforma laboral que hablabais antes, y el mismo, por ejemplo, de la ley electoral, que pidimos muchísima gente que intentara se cambiase. Cuando ya no interesa, se le pone un velo encima, bueno, pues el velo de las autopistas. A ver qué día hay algún político que tenga un poco de narices y diga, basta ya. Nada, solo eso, dejarlo en la mesa, a ver qué os parece. Mueble. Muchas gracias, José, por llamar. Salud. Un abrazo. Salud. Rafa, i després entrem. Hem començat per la mobilitat municipal, però se'ns va la mobilitat ja en general, el debat, que tampoc passa res, si voleu. Rafa. Sí, yo, si perdonara un titular, yo diría que el propósito es correcto, pero la estrategia es errada. Vull dir, yo lo de la movilidad, que me suena a una marca de ciclomotor antiga que decía Mobilet, pues se me ha quedado en eso. Vull dir, porque juntar las mesures que como dice Ferran, consistían básicamente en algo que en principio está muy bien, que es aumentar de manera decidida la xarxa de carrils bici, pero claro, això té que estar acompanyado d'una altra sèrie de mesures complementàries i necessàries per a que això tinga sentit. Per exemple, què fem en tots els pàrquings que tenen unes concessions per una sèrie d'anys i que estan tots per al centre? Vull dir, jo tinc clar que, com en el cas de la major part de ciutats europees, crec que va començar per Londres i després s'ha estès per moltes altres ciutats, pues n'hi ha una part central que està totalment regulada i inclús en molts casos prohibida al tràfic. Jo crec que a València tenim una primera circunvalació, la que va de Guillem de Castro per el riu, per Colón, etc., i Xàtiva, que d'ahir cap a dins, i aquesta primera circunvalació podia ser perfectament tot peatonal. Però, clar, el problema és que tots els pàrquings estan dins d'aquesta primera circunvalació. Entonces, què pensa fer l'Ajuntament per a intentar revertir a poc a poc aquesta situació? Perquè l'única manera de revertir-la seria, per una part, fer aparcaments a les afores de València, de manera que tota la gent que acudirà dels pobles tinguera un lloc on deixar el seu vehicle, i per una altra part, millorar substancialment el transport públic. Transport públic que, per lo que jo visc i parla la gent, no s'ha millorat ni la freqüència, ni els horaris, ni la motorització dels autobusos per tal de fer-los en la seva majoria elèctrics. Vull dir, perquè, per exemple, està molt bé dir, bueno, pues el carril bus no té per què ser aparcament, encara que els hostalers protesten. Però, bueno, però sí que n'hi hauria que fer un metro i uns autobusos que donaran servei fins a la una, a les dues, de la matinada, no? com n'hi ha en altres ciutats. Entonces, jo crec que s'ha començat la casa per la teulada. Vull dir, primer caldria haver donat el tractament adequat a tot el tema de les rodalies, tant dels trenets dels ferrocarrils de la Generalitat com els del tren, no? I això no s'ha fet. Vull dir, de fet, que com estàvem comentant, cada vegada està en una situació més lamentable. I després els autobusos el mateix, no? O sigui, donar-li més freqüència
i més amplitud horària, no? Entonces, això que per a mi hauria sigut un pas previ, perquè no pots carregar-te el transport privat de cotxes en la ciutat si prèviament no has donat solucions per a això, no? Entonces, bueno, jo crec, per resumir això, que el propòsit és correcte, però l'estratègia que estan prenent per a mi és errada. Ferran. En primer lloc, sobre les autopistes que havia dit José, que havia telefonat abans. Jo, a veure, hem estat 5 mesos en campanya electoral intensa. No vaig a dir que els anteriors 3 anys no estiguem en campanya electoral, que també, però s'han passat 5 mesos de campanya guapa, guapa. En les autonòmiques jo trobo que, a lo millor és perquè jo estic molt pendent de lo que diuen la gent de Compromís, però hem parlat de la necessària del necessari alliberament de la P7, però no només en la el campanya. El que passa, Ferran, igual és que les autonòmiques venien en les generals i el tema valencià i de les autonòmiques no, sí, no és que el verem molt als mitjans. Estava bastant diluïdito, que per cert ja li venia bé al PSOE. Al respecte d'això, abans hem proposat, no només des de Compromís, no només s'ha proposat o s'ha demanat, o s'està, no vaig a dir exigint, però trobo que ja està bé l'alliberament de la P7, sinó que també s'han proposat inclús noves eixides en determinades parts del país, per exemple en la meva comarca, una altra eixida més a part de la que ja n'hi ha en el GMSI, una que estiguera més prop d'Alzira, i trobo que ha sigut un tema que hem portat bastant, inclús al Congrés dels Diputats, quan ens han permès parlar del tema, i hem sigut els primers que li hem dit al senyor Ábalos com a ministre i valencià que, per l'amor de Déu, ja ho té bé, que li toca l'alliberament a la P7, i el senyor Ábalos l'únic que ha fet ha sigut tirar balons fora. Però jo trobo que des de Compromís és una cosa que portem reivindicant no ara, fa bastant de temps, i de fet, si no recordo mal, hi ha fins i tot un compte de Twitter que va fent el compte enrere dels dies que falten per l'alliberament, perquè ningú se'ns oblide, i jo el seguisc. Després, sobre el tema de la mobilitat, és de veres que el tema de la mobilitat és una qüestió que no es pot abordar des d'una perspectiva de ciutat. No es pot abordar des d'una perspectiva de ciutat perquè al final Ferrocarrils és de la Generalitat, Rodalia és de l'Estat, l'AMT és de la ciutat, s'està intentant, jo trobo que s'està intentant a partir d'ara realment proposar actuacions conjuntes, però fins ara no s'ha sigut capaç d'afrontar. De veres que jo sempre dic el mateix, sembla una excusa barata, però és que en 4 anys, jo ho he viscut en el meu poble, en 4 anys no t'ho dona temps a pràcticament a res, a planificar què vas a fer, a veure realment com està el que t'has trobat, i després te trobes que el que t'has trobat és un desastre molt major del que t'esperaves, i quan ja estàs preparat i comences realment a posar en efectivitat les teves polítiques, s'acaba la legislatura. Aleshores entenc que ara tenim una nova oportunitat per a posar-nos mans a l'obra tots, i realment una de les coses que, per exemple, més hem repetit en la campanya de les autonòmiques, encara que, com bé dius, Manolo, ha sigut una campanya que pràcticament no ha existit, la competència de Rodalia ha de vindre a la Generalitat Valenciana. La competència de Rodalia no pot dependre de l'Estat, perquè estem veient que el que passa amb la Rodalia quan està en la competència de l'Estat és que és un desastre. I si ells no volen preocupar-se per la xarxa de Rodalies, doncs almenys intentem fer nosaltres. Però que si ens venen la xarxa de Rodalies, que no mostren la xarxa de Rodalies i ja està. La xarxa de Rodalies i la dotació pressupostària. A més del pla que exigirem al govern central, perquè no podem ser l'única gran capital l'estat espanyol que, bueno, toma, 5 milions d'euros i ja està, i Madrid 130 no sé quants, Barcelona 90 no sé quants, Santa Cruz de Tenerife 50 milions d'euros i València 5 milions d'euros. No té sentit, perquè la mobilitat és un tema molt seriós, i la mobilitat no és un tema que depenga només de la ciutat de València, com hem parlat, si ja, és un tema que va molt més enllà. L'àrea metropolitana de València ha d'unir-se a la ciutat de València de d'una manera més eficient i més efectiva en quant a xarxa d'autobusos, el metro. L'altre dia no recorde en quin, no sé si era Madrid o Barcelona, no pot ni haure més de 4 minuts sense que passi un metro, i jo, madre mía, que bien. Vingaus en así, ¿no? Que
que bien viven algunos i es queixen, però no, entenc que s'ha d'apostar també per conforme estava dient Xavi, n'hi ha que apostar per una millora de la xarxa de busos. Jo és probablement el mitjà de transport públic que menys utilitza la MT, però sí que és cert que d'alguna manera amics meus que sí que l'utilitzen freqüentment reconeixen que sí, que s'ha fet molt en la xarxa de carrils bici, que està això és molt bé, però que el metro en el bus realment s'han quedat moltes coses per fer i no és que no s'han millorat les freqüències, no s'ha millorat la flota d'autobusos, que sí que és cert que s'han millorat, un poquet sí que s'ha millorat, que s'han comprat autobusos híbrids, si no recorde mal quasi 200 autobusos en esta legislatura, però és que clar, portàvem de l'anterior legislatura, del 11 al 15 s'havien comprat dos, pues és que les coses estan regular perquè és que veníem de temps molt oscuros i això també s'ha de dir i s'ha de reconèixer. La gent ho ha d'entendre també, que en 4 anys no es poden fer milagres, que sí que es podien haver fet les coses molt millor. Jo ja sabeu que també sóc partidari de fer un exercici d'autocrítica fort, però jo entenc que s'han fet coses bé i que sí, que s'han de continuar fent encara millor, com diu l'alcalde. Esta va ser una legislatura de renovar la mobilitat per complet. Ferrandis. Està clar que la normativa municipal que estem parlant no és impermeable a tots els demés mitjans de transport ni a les normatives de l'àrea metropolitana. Per tant, jo crec que té que estar conjugada perfectament i ahí es volíem entrar. Però no solament el que estem parlant del tren de rodalies i de mitja distància i el metro, sinó inclús de les bicicletes. Cada poble i cada comarca té una empresa diferent i una gestió diferent de les bicicletes i sobretot de les de lloguer, inclús dels carrils bici. Per tant, jo crec que tot això té que estar conjugat. No sé des de quin seria l'administració que té que posar en este cas les coses regulades d'alguna manera, però no podem tindre cada poble una normativa diferent i una empresa diferent. Quan parlàvem també de lo que està ocorrent en l'àrea metropolitana i les rodalies i tal, també té que molt a veure en la ciutat, evidentment. El túnel passant és algo exclusivament de la ciutat de València. Se va a fer un parc central que aquest parc central va comportar que hi hagi un desplaçament de la estació d'AVE, que hi hagi també un deixar d'utilitzar l'estació del nord i deixarà les rodalies pràcticament en un 50%, inclús menys. Tot això va comportar una bretxa en la ciutat, d'una escletxa de més de 10 anys de moviments. Per tant, jo crec que estem parlant també de la mobilitat de la ciutat. És algo més enllà, però estem parlant de la mobilitat de la ciutat. Insistisc, la postura que està adoptant l'Ajuntament, en este cas, sobretot, jo crec que no és l'adequada. Es fa falta una reflexió, fa falta racionalitzar els recursos econòmics i quins van a ser els inconvenients durant els pròxims anys. Aplaudisc els carrils bici, aplaudisc moltíssimes de les postures que ha pres l'Ajuntament en este cas, però no puc deixar també de criticar les qüestions que jo crec que són de futur i que són de manera, m'atreveria a dir, una aposta irracional. Rafa, que t'he vist apuntar cosetes. Sí, no, jo crec que per una part n'hi ha per a mi un error que em recorda una mica a lo de Madrid, no? Lo de l'estructura radial dels transports a nivell estatal, i és el centralisme exagerat del Cap i Casal, no? O sigui, sembla que València siga l'única. Jo crec que la xarxa de transport hauria de ser molt més multicèntrica, no? Vull dir, n'hi ha una sèrie de població important a les comarques, per no parlar de les més properes, però jo parlaria de Sagunt, de Torrent, d'Alzira, etc., que Gandia, que haurien de ser també nodos d'aquesta xarxa descentralitzada i crec que per a mi és necessària. I per últim, per acabar, m'agradaria proposar una idea que potser Ferrandis me diu que se n'animarà, segurament, perquè ell coneix millor que jo la situació, però jo que la conec, bueno, no sóc la conec, l'ha viscut perquè tota la meva família és ferroviària, la meva proposta seria no ja fer un túnel passant, sinó deixar l'estació del nord com a museu i com a centre de diferents actes públics, exposicions, etc. I fer una estació de distribució a l'altura de la que existeixen a la Font de Sant Lluís, millorant-la, evidentment,
i després una sèrie de llançaderes que connectaren per mi de transport públic, això en les ciutats, com fan en els aeroports, perquè la Font de Sant Lluís ja encaixaria directament en la línia que va cap a Barcelona, sense necessitat de tallar tot el que era el Parc Central i inclús si neixen a la seua, fer el famós túnel passant, no? Jo crec que el que cal fer és no entrar en la ciutat i connectar directament en Barcelona persones on no moleste el tema habitacional, no? Ferrandis estava demanant la paraula, per cert, lo del túnel passant jo crec que ja està en marxa, no? Jo sí, crec que fa poc varem llegir la informació des de l'Ajuntament que ja estava... Està aprovat, està assignat 400 vegades, cada vegada que fa falta assignar-ho se signa, i respecte a lo que estava dient Rafa, lo que n'hi ha una proposta, i per cert en aquestes jornades Joan Olmos va parlar d'aquesta proposta, la proposta alternativa que estem presentant des de diferents plataformes i que han presentat un grup d'experts és fer l'estació de l'AVE, en este cas tindríem que parlar moltíssim de que si l'AVE és necessari i tal, no anem a entrar en el debat este que pràcticament tot el món sap què és el que pensen les diferents plataformes. El que estem pensant és fer-la en l'estació de Font de Sant Lluís, que hi ha uns terrenys ahir que ara s'està fent un pai i que s'està urbanitzant, però fins ara eren uns terrenys lliures que se podia haver utilitzat. El tren des de Madrid haguera continuat a Barcelona per el túnel del Cabanyal i no haguera fet falta entrar ni eixir com està passant en aquest moment. Se podria haver fet una estació de mercaderies, se podria haver fet un bypass també per a mercaderies junta al bypass carreter, en este cas del bypass, no sé el número que té de la carretera, però el que entenem és que ahir hauria sigut molt menys lesiu, o sigui, s'hauria construït, s'hauria connectat en el moment donat i no hauria perjudicat per a res a les rodalies i a regionals. Això hauria sigut una alternativa. L'altra alternativa conjunta a esta és que solament s'hagueren soterrat dos vies per anar a l'estació del nord, que haguera continuat sent l'estació de Rodalies. Una lançadera cada 3 o 4 minuts podia haver connectat l'estació de Font de Sant Lluís amb l'estació del nord i podia haver continuat sent exactament igual que és ara, però en un espai molt més gran que se podia haver utilitzat per a altres serveis. En aquest cas se podia haver fet el Parc Central damunt de les dues vies, però no és el mateix soterrar 8 vies que soterrar 2 vies. Totes les altres haguen estat en la Font de Sant Lluís. Insistisc, una mesura que costaria pràcticament la quarta part de diners de lo que va costar el túnel passant i que comportaria pues, que tinguem un estalvi de més de 800 milions d'euros per a invertir-los verdaderament en els trens de Rodalies que estan pràcticament d'una manera prou condicionada per la baixa de manteniment. Podríem tindre unes Rodalies i unes estacions en condicions i per tant pues, entenc que el que anem a fer és invertir moltíssims diners en algo que no va repercutir en la ciutadania. Per posar un exemple, una de les mesures que diuen que pot ser beneficiosa és que podria connectar l'estació d'Aragó i la de Tarongers en el túnel passant i que podria eixir per al nord i que això comportaria un estalvi de més de 20 minuts en el pas a Castelló. Això és fals, completament fals, perquè en aquest moment entrant i eixint per el túnel del Cabanyal costa 14 minuts. 14 minuts pegant la volta. Per tant, pensen que va ser automàtic des de l'estació de nord a anar a... No, va costar per almenys 10 minuts. Per tant, l'estalvi que anem a encontrar-nos és pràcticament de 3-4 minuts. Estem parlant d'un estalvi de 3 o 4 minuts gastats en 1.200 milions d'euros. Jo crec que és irracional, insistisc, irracional. I per altra banda, el que no podem és solapar-nos. No podem fer una estació en Aragó quan ja tenim una estació de metro en Aragó. No podem fer una nova estació en Tarongers quan ja tenim el tramvia que arriba a Tarongers. Per tant, el que no tenim que fer és solapar els serveis, el que tenim que fer és complementar-los i fer una estructura en xarxa que connecte tots. Per això estàvem parlant anteriorment dels nusos desnusos intermodals, perquè és la solució per a tindre una mobilitat racional en esta ciutat. Ferran. I disculpa, i sobre les autopistes, el que estava parlant el company està molt clar, pràcticament no es parla en alguns casos de la liberalització, de deixar de pagar els peatges, però això en alguns casos pues, és democratitzar el que se puga arribar a certs llocs, però també estem d'alguna manera potenciant l'ús del transport privat, sobretot per cotxe. Per tant, n'hi ha que agafar un cautela i segons en quin lloc pues, que n'hi ha que tractar-ho d'una manera o d'altra, crec jo. Ferran. Sí, bueno, realment el projecte del túnel passant no
no el tinc en el cap, sincerament vos ho dic. Reconec que bueno, pot ser que tinga els seus detractors i que d'alguna manera se planteja un projecte que és molt gran, que són molts diners, quan realment tenim moltes mancances que probablement siguin més necessàries o més importants que aquesta. Aleshores entenc que d'alguna manera se vol o se demana que se solucionen aquestes mancances davant o per lo menos d'una manera necessària i ineludible del futur, aquestes necessitats de les línies de rodalies o les necessitats de les línies de mitja distància, de la qual ja sabeu, jo soc un gran usuari, pues, que aquestes necessitats s'aborden primer, no? Perquè si estem parlant d'invertir tants milers de milions d'euros en una infraestructura i al final van a vindre els Trenstart, anem a tindre la xarxa de rodalies per quasi per vertebrar, jo recordo la C2, que és la de la meua xarxa, la que passa per la Ribera, continuant cap a la costera. I la veritat és que, si no recordo mal, ha sigut més de 10 anys de viatge en bus des de Xàtiva fins a Moixent, si no recordo mal. 8 anys. Tenim una xarxa que la veritat és que és bastant precària i que probablement aquests diners pues sí, serien més necessaris per a millorar la xarxa que per a altres necessitats, però ja et dic, és un projecte que no el tinc en el cap. I després sobre per últim ja, sobre l'alliberament de la P7, és cert el que es diu, és que a lo millor no és el més propi de potenciar l'ús del vehicle privat, però és que al final l'opció que té la gent per agafar, sobretot la gent de la Marina, que és pagar 15 pavos des de València fins a qualsevol racó de la Marina, hi ha gent que és que és moltíssims diners el que es deixen al llarg de l'any, i l'opció que els queda és anar per dins de tots els pobles de la zona de la zona de la Gandia és la Safor, que no m'aixia, perdona, per la zona de la Safor, i persones de bueno, que dius, és que sí, vale, d'acord, entenc que, però és necessari, una infraestructura que és necessària perquè vertebra d'alguna manera tota la costa, i al final és una infraestructura que s'utilitza molt. De fet, nosaltres li enviarem des de Joves del País Valencià Compromís, li enviarem una carta al ministre Ábalos dient-li, a més en tots els tíquets de la gent que havia volgut col·laborar de tots els dígits de l'autopista, dient-li que ja era hora de alliberar la P7, i la secretaria del ministeri ens va respondre que per favor li enviarem la carta en castellà, que no l'entenien. No sé si és que no l'entenien o és que no volen entendre-la, però però vaja, que és una infraestructura que està amortitzada i que és que és necessària, perquè la gent, per exemple, la gent de la Marina, per arribar a València només que té això o la Nacional. Sí, però per això te deia jo que n'hi ha que fer-ho de tractar els temes d'una manera diferent, sí, d'uns llocs a altres. Jo entenc que on no n'hi ha que més possibilitats, pues és una manera de democratitzar els viatges, però en altres llocs és potenciar encara més. Sí. Jo tinc una proposta ingenua. Refer la línia... Rafa, està de propostes. Refer la línia Xàtiva-Dénia, que fa molts anys existia i que se podria tornar a posar en marxa. Sí. Ja ha dit que era una ingenuïtat. I si pot ser que passara després per la Ribera i que connectara a Guadassuar, ja jo ja ploraria. Ja posats, ja, bueno... Guadassuar té que estar ahí. Sí. Bueno, no, jo únicament era una última anotació respecte al famós túnel passante ixe, i és que sembla que no han tingut en compte que el cost previst va ser molt relatiu, perquè segur que es dispara, perquè lo que quan fan alguna obra en València mai tenen en compte, sembla, per els resultats, és que això és un marxal. O sigui, són terrenys d'al·luvió i que la capa freàtica està molt prop de la superfície, i que normalment en totes les obres que han fet del metro i de més, els costs s'han disparat,
perquè no saben el que es van a trobar i no saben, per molt que n'hi ha que noves, nous mètodes d'injectar formigó i demés, però és que vull dir, segur que el pressupost inicial, com si ho haguera dissenyat el Calatrava, segur que el cost inicial se va disparar. Rafa, en 10 segons, les xifres que estem parlant de 1.200 milions d'euros són les oficials. Els experts diuen que se pot triplicar. O sigui, que podem gastar-se 3.000, 4.000 milions d'euros perfectament en fer això. Espai. No sé si voleu afegir alguna cosa més al voltant del tema de mobilitat. Si no, anem a parlar d'una jubilació. Donada. El rei emèrit que diu que... Bueno, diu no, jo crec... Era avui, no? Quan es jubilava, avui sí, o ahir? Sí, ahir. Ahir, no? Ahir feia 5 anys. Doncs vinga... vos han convidat a la festa, Rafa? No, a la corrida, no. Aguanta la corrida de despedida. Això és molt simbòlic. El fet de que l'acomiadament hagi sigut en una corrida de bous, pues és molt simbòlic, vull dir, jo crec que i molt coherent per altra part. Recordem que n'hi ha moltes a fotos que està tota la família en la barrera de la plaça i de lo més contents, no? Bueno, de tota manera jo crec que ha estat molt ben dissenyat, va estar molt ben dissenyada per els experts de la monarquia, perquè havia arribat a una situació insostenible des de tots els punts de vista, vull dir, des del punt de vista del prestigi, des del punt de vista del físic inclús, que ja estava pa poques recepcions, i sobretot perquè quan ho feren ja havien calculat la possibilitat de que mai lo del nomenament emèrit anava destinat a que mai pogueren arribar-li les conseqüències dels contractes en Aràbia i demés, no? O sigui, totes les mangàncies que havia fet durant el seu llarg reinat, perquè les qüestions privades, bueno, això és pas de lectura sola i demés, no? De les seues amants, i això no li interessa més que al que li van escotilletxos. Però els contractes i els diners públics que havia tret en els seus amiguitos de l'alma de la monarquia saudí i demés, això sí que haguera pogut acabar inclús la monarquia, no? El desprestigi que haguera portat. Entonces, quan van veure que això no tindria recorregut perquè continuava protegit i que havia arribat a un punt de no retorn, no? A un punt d'inflexió que ja no n'hi havia més, pues és quan va nomenar el seu fill i a partir d'ahí intentar recuperar tot el prestigi i totes les virtualitats que tenia la monarquia, que va arribar un moment, si us recordeu, en què estava, vamos, por los suelos, que diuen. Ferran. Sí, jo recordo quan va abdicar el emèrit, que jo estava, pues això, pues juny, pues estàvem d'exàmens, i la veritat és que la situació era insostenible. Ja després de la liada dels elefants a Botswana, ja va ser quan, sobretot, gent que no havia posat mai en dubte la legitimitat de la monarquia en este país, pues va començar a posar en dubte i va dir, però este senyora que s'ha dedicat o a què s'ha dedicat estos anys, i clar, ahí va haver de fer un colp d'efecte molt, molt important, que va ser pues, l'abdicació i posar al seu fill, a Felip VI, i per a tots els que, bueno, s'hem criat veient a Juan Carlos el Campechano, pues ara veure a Felip VI el preparado, pues la veritat és que no sé, a mi no me semblen pare i fill, de ver, pues ho dic. Jo ahir vaig veure a... No sé si era ahir o després ahir, el dia de les Forces Armades. Sí, després ahir, crec que era, sí. I en el desfile al rei cabrejar-se perquè n'hi havia una bandera que no estava pujant com tenia que pujar una bandera. És que la bandera està important en aquest estat. En fi. I vaja, al final la jubilació dorada, pues, se n'ha anat per la porta gran, m'ha millor dit. Al final una correguda de bous... ha sigut l'últim acte públic del rei com a rei emèrit. Ara estic esperant que ho faci també el papa Ratzinger, que també se jubile, i ja tindrem tot
totes les figures possibles i per haver importants en este país que s'havien jubilat, ja passaran a tindre només una persona que les sostente. I la veritat és que a mi me fa molta gràcia, se jubila el rei. Estos 5 anys que ha sigut rei emèrit es veu que ha tingut molta faena. I res, al final, pues com sempre, que se vayan a su casa, que nos dejen en paz. Només que ja era un mal exemple de tota manera, perquè estem parlant de la injustícia de la jubilació fins als 67 i ella arriba al 80 tan campante. Dius, bueno, és molt fort. Sí. De tota manera, jo crec que el contrast i lo de l'abdicació, lo que era molt fort era coincidir el turisme de casa en Botswana i demés en la situació que estava vivint la gent a l'estat espanyol, no? Vull dir, en plena crisi, que te deixi un reportatge que el rei se n'anà de safari, pues, la veritat és que era massa fort per aguantar, no? Ferrandis, què parlem de la jubilació? Bé, pues jo no tinc molt que parlar, la veritat. Jo crec que me pareix que és algo anacrònic i que en este moment parlar de jubilacions, de reixos, inclús continuar i tal, jo crec que és algo que qualsevol persona que tinga un poc de capacitat racional i que valore el que s'ha fet en els últims anys i el que estem dins d'una democràcia sostinguent, pues, em sembla que no té moltes paraules. I ja puntualitzant lo del rei, pues, no sé, que jo crec que va haver alguna diferència, va seguir cobrant el que va cobrar, va seguir en la mateixa vida, pública o no, què més ens dona a la majoria de la ciutadania? Pues, pues pràcticament jo crec que és una rialla que ens estan fent a la majoria de la societat. Que no jubilen els que venen en gener, que són els que... Eixos reis no es poden jubilar, que si no... No es poden jubilar perquè són màgics. I per tant, això es jubilen només els reis reals. De tota manera, com dia Ferrandis, vull dir, la cosa és tan anacrònica que realment no té cap sentit donar-li més sentit, perquè de tota manera és il·legal. Vull dir, una monarquia, bueno, per a mi ho són totes i totes són anacròniques, però una monarquia que ha eixit d'una dictadura nomenada directament per el dictador assassí, vull dir, mai podrà tindre legalitat ni ell, ni el fill, ni els nets. Però és que la votareu quan votareu la Constitució. No, jo, a mi que me registren, eh? Jo vaig estindre, a mi no vaig a votar la Constitució. L'única manera de poder netejar, de poder donar-li una neteja a este procés, si foren hàbils però en un risc important, seria fer un altre referèndum, evidentment, per a veure si se vol la monarquia i en quines condicions. El que passa és que això podria provocar una campanya antimonarquia que jo crec que podria arribar a que tinguin dificultats per a mantindre-ho. Mentre estigui dins d'una monarquia parlamentari, que quan assumeixes que els partits que guanyen assumeixen també això i que està dins de la Constitució del 78, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, estem donant-li validesa cada vegada que fem eleccions de qualsevol tipus, sobretot les generals, perquè estem reforçant el que ja se va pactant en aquell temps. Jo crec que el punt d'inflexió va ser quan se va legalitzar el Partit Comunista. Quan el senyor Carrillo va acceptar que per aconseguir la legalització acceptara la monarquia, jo crec que a partir d'ahir van vindre les coses rodades i ja no té cap sentit de plantejar-s'ho, perquè l'únic sentit seria el que dius tu ara fa un moment, que seria fer un referèndum, però això no ho van a fer. No ho van a fer perquè saben molt probablement que el perdríem, vamos, que des d'un punt de vista lògic... No ho tinc molt clar, però crec que n'hi hauria ahí... Bueno, la cosa estaria complicada, no? Però jo crec que des d'un punt de vista racional, el problema és si la gent som racionals o no, que això és una altra qüestió, però d'un punt de vista racional el cap de l'Estat hauria de ser elegit per la gent i no per ser fill de son pare ja està qualificat per a governar, no? Això és la lògica. Una altra cosa és el que la gent, com han vist en les darreres eleccions, és capaç d'estar patint totes les misèries del món i votar a Vox. O sigui que a partir d'ahí podem esperar-se qualsevol cosa.
Ferran, vols dir alguna cosa més del tema? Jo, ara, aprofitant que ha salit l'innombrable, estic segur que si se planteja un referèndum entre la monarquia i la república, estic segur que Vox va defensar la república. Ja veureu com sé. Congreso de reunificació, me veu jo por ahí. Sí, sí. Algo més? Parlem d'un aniversari, també. Aniversari de la sentència de la Gürtel. Un any passat, I jo vos vaig a reconèixer... Que pareix que va ser ahir. No. Jo vos vaig a reconèixer que jo he hecho mucho de menos a Mariano. Perquè lo que ha vingut darrere ha sigut el desastre, la hecatombe, la catàstrofe... I al final diu que no saps el que tens fins que ho perds, i mira, al final tenien raó. És veritat que era insostenible al final una sentència així, que al final posava de manifest que el Partit Popular havia sigut beneficiat de tots els xanxullos que havien tingut la trama Gürtel. Pues, clar, al final era necessària eixa eixida del Partit Popular del poder, perquè d'alguna manera estava posant-se de manifest que és que no n'hi havia filtre. Podia qualsevol persona del Partit Popular era possible partícip d'eixa xarxa, i una xarxa que a més no és que estava en Madrid, és que una xarxa estesa per tot l'estat espanyol, que ha tingut causes en Castella-La Manxa, en Galícia, que ha tingut causes en Castella i Lleó. No vaig a dir res d'ací del País Valencià perquè m'entren ganes de plorar, però una xarxa com la Gürtel, que havia tingut tot el poder que havia tingut i que havia fet tots els diners que havia fet, de la qual inclús el Partit Popular s'havia vist beneficiat com a partit, era necessari que aquest partit se n'anara del govern. I al final, i no vaig a dir que va ser gràcies al PSOE, perquè totes i tots hem llegit per ahir molts articles pels quals el PSOE no s'ho creuia, i el PSOE va fer la moció de censura perquè li tocava, i van ser els altres els que van treballar realment que eixira eixa moció de censura, i bueno, el resto de la història tots la saben. I jo reconec que trobo a faltar a Mariano, perquè era una persona que per lo menos no era Vox, no era Pablo Casado. Jo què vols que te diga? Al final dius, no pot ser, però sí. Això de menos a Mariano Rajoy. Jo tant com fer-lo de menos em sembla una miqueta exagerat, però bueno, almenys tenia una certa retranca gallega, que això sempre he d'agrair, que el senyor Casado evidentment no la té. Evidentment és una bromita, però és que a veure qui le pone el cascabel al gato. És que Rajoy, per lo menos el que estaves dient, en eixa manera de ser gallega que tenia, per lo menos... Chico, mira, ese señor, pobrecito. Y es que lo que ni era, es que yo es que el Casado no lo soporte. No lo soporte. Ferrandis. Bé, jo sincerament sí que vaig a tirar de menys, ja l'estic tirant a Rajoy. Les xorrades que dia habitualment, pues jo crec que van a ser molt difícil de superar per ningú que estigui de president del govern. I llevant això, evidentment, no el vaig a tirar gens de a faltar, però sí, reconec que era, pues, a vegades esperaves quina sigui la pròxima, fes inclús una recopilació de les anteriors i tal. Era un exercici que m'agradava. Jo crec que no se podia esperar altra cosa després de tot el que havia passat dels dos últims anys. O sea, el cas Gürtel, intuíem que podia ser la mort del PP, però no va ser la justícia com en principi podia aparèixer qui acabarà en el PP. Ha sigut al final la ciutadania, no la ciutadania que ha vist que n'hi havia altres opcions de fer les coses en una altra bancada. Al final el que han fet és fer-ho desmembrant el Partit Popular i fent unes decisions, millor dir, no són decisions, però al final els votants s'han trasbassat a altres partits que pràcticament van a seguir en una línia semblant uns, inclús més radicals en un altre aspecte. Jo crec que ho té difícil en aquest moment recuperar almenys en una certa manera ràpidament. Ho va tindre difícil
perquè els demés van intentar pues precisament tindre el seu espai i mantindre aquest espai. Però crec que al final sí va recuperar. Jo crec que la memòria que tenim els ciutadans i les ciutadanes és molt curta i, per tant, quan vegin que va ser un seguidisme el que va fer Ciutadans i el que va fer Vox respecte al PP, pues que en els pròxims anys és probable que continuen, o sigui, que tornen al mateix lloc dels votants, el qual me pareixeria il·lògic, però dins d'esta lògica que tenim en este país, pues que podria ser així. El que estic veient també és que, igual que ha passat factura al PP, este aspecte, la Gürtel, no ha passat, per exemple, en Podemos. En Podemos se va demostrar també que les claques de l'Estat li havien condicionat en diferents eleccions i diguent al final mentires sobre ells, i això no ha sigut ningú revulsiu perquè la ciutadania recolzara pues lo que diuen també des de Podem, que això era tot mentira i que no era així. Per tant, pues, a vegades és molt complicat fer política, a vegades és complicat també entendre la política. I, bueno, si tenim que alegrar-nos d'algo és que la ciutadania ha parlat en el que siga a mitges. Rafa. Jo crec que n'hi ha, la Gürtel ens ha deixat moltes coses per a recordar i per a prendre nota, no? Per exemple, com afrontar unes mentides tan absolutament evidents com lo de el disdur de Bárcenas, per exemple, no? Que encara està per ahí rodant i que, segons tinc entès, encara és un procediment obert i que encara pot dur molta cua, no? Però ells ho solventaven de cara al jutge, vull dir, lo ignoro, no lo sé, no me consta, i en això ho solucionaven tot. Jo crec que les sentències han sigut molt insuficients i que, front a això, inclús el castig electoral que ha patit el PP, i tenint en compte que, evidentment, sobretot en el general, s'ha sigut molt fort, però és que hauria d'haver sigut més fort encara, perquè és que no era una qüestió, perquè lo que la batalla dels distints representants i portaveus del PP ha sigut sempre individualitzar els marrons, no? I dir, no, això ha sigut este o esta o aquell. No, és que n'hi ha una sentència que diu que és el Partit Popular el que ha eixit beneficiat per tots els trepitjos en els empresaris en lo tocant a administració d'obra pública, vull dir, i això crec que ha quedat palès i demostrat més que de sobres, no? Entonces, lo que no queda clar és que, per a mi, el cas Gürtel no ha arribat ni a la mínima part d'on hauria d'haver arribat en quant a higienització de la vida pública i dels contractes públics, la relació de l'administració amb les empreses, etc. No s'ha anat ni la mínima part de lo que hauria d'haver-se arribat si realment això fos una democràcia, que jo li posaria moltes cometes. Ferran? Sí, estava llegint, que és que no recordava exactament quines eren les paraules que van fer caure a Mariano Rajoy, i és que realment la i no és el vecino el que elige l'alcalde, que estava mirant vos a tots. En la sentència es posa de manifest que el tribunal no creu les versions que donen, és a dir, que els testics havien mentit. I es posa de manifest que el Partit Popular, efectivament, i es posa de manifest que el Partit Popular, que de fet jo no entenc per què aquesta gent no se l'ha enjuiciat, perquè si al final han mentit com a testics, que és un delicte, haurien de ver, bueno, és igual. I al final es posa de manifest que el Partit Popular portava finançant-se d'una manera il·legal des de la seva fundació. És probable que la llei de partits i la llei de finançament de partits ha canviat durant els últims anys. És probable que al principi ningú considerara que això fos una activitat il·legal, val? Però a mesura que han anat avançant els anys, han anat veient-se com s'estaven finançant els partits polítics, d'alguna manera la gent estava entenent que això que estava passant era molt greu i que M. Rajoy era Mariano Rajoy, era el president del govern. D'alguna manera s'havia de posar fre a aquest descrèdit que suposava per a la democràcia. Jo entenc també que el Partit Popular l'únic que ha fet, pues, és posar un poquito de pintura i xampa pintura i un poco más, però sí que és cert que d'alguna manera fins i tot el que estaves dient, Ferrandis, els votants han fugit
d'algun, per almenys de manera prestada, una part dels seus votants, no? Al final s'han quedat en 60 no sé quants diputats en el Congrés dels Diputats, que per al Partit Popular en qüestió de 5 anys han passat de ser 183, si no recorde mal, a molt menys de la meitat, i és un varapalo important, no? Al final, jo, un dia el Mònica Oltra va dir que els votants del Partit Popular en el 2011, quan va començar a... Mentira, la Gürtel, si no recordo mal, era 2009 o 2010, la primera vegada que van tindre Jaleito. En el 2011, que va ser quan va entrar la majoria absoluta més gran de tota la seva història, clar, la gent, bueno, pues, és que què anaven a fer? Si el que estava passant des del país, pues, la gent no entendia què estava passant. I votaren al Partit Popular, però en el 2015 començaren a tindre ja realment una seriosa fractura del seu votant. En 2016 es van recuperar per la història de la repetició electoral més dramàtica d'aquest país, i realment ja en el 2019 ha sigut quan, davant de la possibilitat de tindre altres opcions que representen a la dreta, o com diria Aznar, el centro-dreta a Espanya, pues han realment votat altres opcions i han pogut superar ixe duelo, no? que era el que estava passant en el Partit Popular. Jo, que el dia de les eleccions del 26 de maig, quan vaig veure la caiguda de la participació, augurava, per exemple, a Saint València, un desastre, una catàstrofe, una hecatombe, otra vez, i resulta ser que no, que al final sembla que la desmobilització ha vingut més. Estaven a Sevilla, Ferran. Això m'ho han dit molts, eh? Estaven a Sevilla. Pues mira, te vaig dir una cosa. També n'hi ha vint del meu poble en Sevilla que no van arribar a votar perquè van perdre un ave. Que nosaltres hem perdut les eleccions per 49 vots. Dit de pas, no? Ja, dit això queda. Però sí que és cert que la desmobilització no ha tingut el perfil que s'esperava, no? Però jo crec que això és un punt d'inflexió dins de la història de la dreta o del centro-dreta en l'estat espanyol. Al final, des de Ciudadanos fins a Vox, passant per el Partit Popular, la dreta ara mateixa està en un procés de reconfiguració. És probable que, com estava dient Ferrandis, acaben tornant al Partit Popular, perquè el que tuvo, retuvo. I la dreta, però d'alguna manera sempre han preferit estar ben units i entendre que no n'hi havia que fracturar-se. Però bueno, al final Mariano Rajoy ho va pronosticar en el Congrés de València: el que se quiera el Partit Conservador, que se vaya al Partit Conservador, i el que se quiera el Partit Liberal, que se vaya al Partit Liberal. Pareixia que no anava a passar mai en la vida, i ha passat. Aleshores, aquest procés de reconfiguració de la dreta, estic convençut que un dels seus moments més importants és en el moment en el que Mariano Rajoy perd aquesta moció de censura i la dreta perd el govern en Espanya, perquè a partir d'ahir es produeix una catarsi tremenda. Casado guanya un congrés que no havia guanyat en les primàries, naix Vox, bueno, naix Vox, explota, millor dit, Vox, que no és que naixia, és que explotava per primera vegada després d'un període de latència ahí, i al final el hijo pequeño, Ciudadanos, és el que d'alguna manera sembla que està beneficiant-se més d'eixa hecatombe que va tindre la dreta quan va perdre el poder. El caso Gürtel es el nombre con el que se conoce una investigación iniciada en noviembre de 2007 por la Fiscalía Anticorrupción y denunciada por la Fiscalía en febrero de 2009 ante la Audiencia Nacional sobre una red de corrupción política vinculada al Partido Popular, que funcionaba principalmente en las comunidades de Madrid y Valencia, encara que sabem que has guitat a... Pues són 10 anys. Jo recordo aquella... esta causa general que van fer roda de premsa a la sede de Gènova del PP, i estaven tots els secretaris generals de les comunitats, els presidents de les comunitats, esta causa general de Rubalcaba contra el PP, Rubalcaba en Glòria Estiga, l'home, i mira, per on, 10 anys després, pues... Qui mos ho van a dir a vosaltres? Però recorda que si a València no va ser la Gürtel, si en València va ser el Mercado de la Naranja, Orange Market. Orange Market, així hi havia unes quantes es van juntar. Orange Market, Brugal era l'altra també. Bueno, així han vingut de tot, així no se priven de res.
Sí, total, eren dos tracks. Bueno, en Brugada, en Alacant, i en Castelló estava el nostre amic, i en Xàtiva estava un altre amic, i jo què sé, teníem de tot, no me faltava de res. Ferrandis. Resulta paradoxal, d'alguna manera, que la causa comença en 2007, que se denuncia 2009, que des de 2010 fins ara estiga pràcticament en els mitjans de comunicació, tots que se vagin sabent tots els dies el que està ocorrent, que no ha hagut un juí hasta fa poc i que no ha hagut una sentència, però tots hem sentit declaracions de persones vinculades, de persones encausades, de les coses que hem fet, les hem vist, o sea, no provades o no, les hem vist pràcticament en persona i a diari, i que no ha passat factura fins ara. O sea, tota esta travessia, totes les eleccions que han hagut en este temps, i d'alguna manera tot el que ha ocorregut no ha passat factura fins al final. Al final sembla que la factura és poca, inclús, com bé dia Ferran, però a mi això em resulta estranyament contradictori de lo que ha ocorregut al final. Sí que és de veres que Vox estava ahí latent des de fa 6 anys i que al final ha esclatat en el moment que les condicions polítiques més o menys ho han propiciat, i després Ciutadans sí que estava i estava fent l'email a poc a poc. Este últim colp evidentment ha sigut per tot el desbarat que ha sofrit el PP, però insistisc, la dreta sol estem acostumats a estar unida en este cas, i ho han demostrat ara, no han posat moltes condicions per a la majoria dels perquè alguns encara no estan aquí, però d'alguna manera sí que estan arribant a acords que no posen ningú llistó molt alt per a... O sea, pràcticament es va bé el que demana cadascú, i així no crec que van a seguir, i això va ser la dinàmica, el que ha passat en Andalusia i el que va passar en molts altres llocs, per desgràcia, i que pràcticament això deixa pues un panorama, un mapa polític en este cas interessant, evidentment, els propers 4 anys, però em sembla que ens aflora la decadència que estem patint en este país, i que no sé el futur, com vos deia. Jo crec que al final és boig, l'estructura tornarà a un partit únic, i que ahí, en cal que sigui una coalició de partits, dins d'aquest partit únic, pues tornaran a fer front, i les dues Espanyes que hi ha Machado, pues que probablement continuen en el futur. Quan diga JM, per cert, buscant dades, hi ha una que no eixia entradeta. Estic parlant d'una boda, 5 de setembre de 2002. No sé si està molt relacionat o no. Tuvo lugar el enlace nupcial entre Ana Aznar, hija del expresidente del gobierno, y Alejandro Agac, empresario y ex eurodiputado del PP. 2002. Madre mía, sé que fa anys, eh? Eixa foto seria per... Com passa el temps? També per anar marcant, no? Sí. Mira, m'ha fet un gràcia perquè estava pensant una cosa que antes ha dit Rafa, que és la gent no és racional, és més bé sentimental, i això, per exemple, de cara a un referèndum monarquia república, doncs probablement eixa racionalitat no seria l'element que decidira la balança, no? Però és que probablement en les eleccions passa exactament el mateix. La gent que ha estat ahir, que està ahir, que són del Partit Popular, o sense formar part del Partit Popular, val? Pues estan en els ulls tancats, votarien el Partit Popular. I alguna vegada una persona a mi em va dir que posarien una granera i la votarien. Posarien un palo i el votarien, perquè és el Partit Popular. I jo no entenc com pot ser això, però sí que és cert que te pares a analitzar que la gent, pues, d'alguna manera no se regeix per criteris
pues, més estrictament racionals, no? I al final és la emotivitat el que pot i és la que decideix eixes eleccions, inclús la manera en la que pres la teva decisió de la quina papereta vas a posar en un sobre. Per això Vox també té tant d'èxit, no? Perquè és una força que no parla racionalment, és una força que parla des de quasi des de les entranyes als seus votants, a eixa gent de la dreta de l'estat espanyol que li importa més o plora quan veu la seva bandera, i és més important eixa bandera o que la corrupció del seu partit o la corrupció del seu govern, que li importa més si jo porto una camiseta que posa País Valencià que si el seu poble té un deute de 190 milions d'euros, del 190% del pressupost, no sé, eixa gent que valora més aquests criteris més irracionals que els racionals. Aleshores entenc que formen part també d'aquest procés de desconfiguració de la dreta. Rafa. Sí, no, jo crec que això està clar. Jo recorde que en els moments més forts del cas Gürtel hi havia entrevistes pels carrers, allò que pillen a la gent i diuen, vostè què opina de tal i qual i pasqual de marrons de la Gürtel? I recorde gent que contestava, mire, això està clar, vostè digue el que vulgui, però jo continuo seguint el Partit Popular, facin el que facin. I ho tenien claríssim, ja me pot dir les animades que han fet, que jo no vaig a pedre, en un sentit de com diuen en Sevilla que són de la Macarena, o en València que són de la Xeperudeta, vull dir, una cosa quasi mística, no, diríem, no, és que jo sóc del PP, i punt, i no se parla més. I perquè casos d'això s'han hagut. Jo recorde, ara fa una setmana o dos vaig llegir que un poble en el que estic molt, molt relacionat, el poble del meu iaio, Vallada, que era el poble més endeutat d'Espanya. Vull dir, en algo tenien que ser els primers, perquè van fer no un polígon industrial, van fer una zona logística que arribava de Vallada fins a Canals. Reconvertir un mogolló de terrenys agrícoles, varen fer un mogolló de parcel·les, i l'únic que han instal·lat allí prop és una nau per a reparar els vaixells de la Copa de l'Amèrica, que no sé què farien reparant-se a 90 quilòmetres del port, però bueno, vull dir, i això està clar, n'hi havia un senyor que per cert era de ja ho diré jo, els valencianistes estos de Lizondo, Unió Valenciana, exacte, no me deixia, i la setmana abans va canviar-se per la mort de Lizondo i demés, va canviar-se el Partit Popular, el senyor Giner, d'ahir va passar a ser president de la Diputació, i a partir d'ahir, bueno, pues, a tirar de diners públics tot el que va voler, bueno, pues, les penúltimes eleccions, pues, va presentar per el PP i va tornar a guanyar. Vull dir, i la gent, i la bufa el que s'hagin gastat uns diners que no tenien fins a col·locar-se els primers de tota Espanya en deute públic, pues això li dona igual, ells són del PP i voten al PP i voten al senyor Giner. Vull dir que qüestions d'aixes n'hi ha totes les que vulguem. Entonces, una de les coses que n'hi hauria que reformar en política, intentar, encara que siga predicar en el desert, seria a veure de quina manera se pot recuperar aquesta racionalitat a l'hora de juzgar i avaluar les actuacions de cada partit, no les declaracions d'intencions, que tots anem molt bé quan puedo prometer i prometo, sinó quan han estat en el poder i en capacitat de decisió que quines coses han fet. Això, si començaran per ell, ja aniria bé la cosa. Bé, hi ha gent que prometia dur la platja a Xàtiva, no? Sí, sí. Per veure del que parlem també. Ferrandi, no sé si vols afegir, si volem anar afegint alguna cosa, si no hem d'anar acabant ja. Ferran? No, res més. Jo estava pensant, quan estava dient lo dels 190 milions d'euros, que no eren 190 milions d'euros, el 90% del pressupost, però estava pensant les barbaritats, perquè en aquestes eleccions farem un bidiet, un compromís al meu poble, que era que no tornaren.
perquè les barbaritats havien sigut, pues això, quan els guardes tapen 6 vegades més deuda que al Cira, varios empresarios se juntan para planificar un pequeño aeropuerto en Guadassuar, dos campos de golf con 8.000 viviendas y un palacio de congresos. Clar, és que no fa tants anys d'això. Jo ho he viscut ja com a persona adulta. Aleshores, no soc capaç d'entendre com el Partit Popular del meu poble guanya 200 vots. Algo haurem fet molt mal nosaltres, també tinc que dir. Perquè si te pares a pensar el que varen fer, com ens van deixar al poble... no entens, no? I a no ser que realment siga per motius irracionals de quasi sentimentals, pues és l'únic que pots arribar a entendre. Però vaja, si això, haurem de veure com estava dient Rafa, haurem de veure com fem per a que la gent deixi de valorar aquests criteris. Jo crec que no, que m'estava recordant lo de Guadassuar, de lo de que cal col·locar a Guadassuar en el món, que és el que feia la Rita en els seus bons temps en València. És que han posat a València en el mapa, i això és el que venia, i després la gent tragava i el votava, no? Sí. I si això fa falta fer una porta a Guadassuar, pos una a Guadassuar i bueno, i el que farà falta, no? I una altra al Cira, en fi. Entonces, el que està clar és que n'hi ha certs argumentaris totalment demagògics que caldria fer molta pedagogia per a que la gent anés entrant en la situació de pensar per ella mateixa i no creure's tot allò que li conten, no? Bueno, hem d'acabar. Estava mirant els titulars, el primer que trobo al País diu: Trump insulta l'alcalde de Londres en l'inici de su visita d'estado. Això és ja... Bueno, això és el pa de cada dia. No sé si voleu afegir alguna cosa més, si no anem a tema convocatòries. Ferrandis. Sí, jo abans de les convocatòries volia afegir que ahir, diumenge, per el matí, se va fer una manifestació, una bicifestació, sí, en València, que és del Passeig de l'Albereda i que arriba a l'Ajuntament, que va ser molt numerosa, més de 1.000 persones, i que pues, es venia a dir que n'hi ha que fer un canvi, no l'han comentat abans en l'espai que hem tingut sobre mobilitat, però es venien a dir que la bicicleta no és un problema, sinó que és part de la solució a tots els problemes de mobilitat que tenim, no a tots, però a una bona part dels problemes de mobilitat. Per tant, està molt bé, és necessari inclús que les ciutadanies donen compte de que canviar els hàbits de mobilitat són els que ens farà que el futur siga sostenible, o evidentment, com diem moltes vegades, o no serà. I ara sí, el que volia és anunciar les jornades. Vindrem probablement un dia d'esta setmana a parlar d'elles d'una manera més extensa, però volia anunciar-les perquè crec que són molt interessants. S'ha fet molt d'esforç en aquestes jornades. N'hi ha que recalcar també que des de la pròpia regidoria de mobilitat sostenible s'ha donat suport i que se deixen l'espai, i per tant venen experts com Joan Olmos, com Vicent Torres, com Rosana Pastor, com Pablo García, que són persones que... Joan Olmos és enginyer de camins i és el que va fer la proposta alternativa al túnel passant, i Vicent Torres va parlar de... és també economista i va parlar del corredor mediterrani, de la falsedat que ens estan venent del corredor mediterrani. Pablo García va parlar del futur que ens espera si no fem una mobilitat molt més sostenible. Rosana Pastor va parlar de la seva experiència dins de la mesa de foment en el Congrés dels Diputats, en les Corts Generals, i altres com per exemple Rafa Vial va parlar també de València en bici, per cert, va parlar d'un futur sostenible dins de la bicicleta, dels problemes que tenen les persones amb mobilitat reduïda dins d'agafar el tren, en aquest cas van a ser Teresa i Samuel Martínez, i bueno, pues, jo crec que va ser molt interessant, van estar pràcticament totes les facetes, i se va parlar també de lo que tenim en aquest moment dins del País Valencià, dins de la ciutat de València en quant als trens. Insistís, va ser molt interessant, van haver també facetes laborals, com una ponència que vaig a fer jo, de la responsabilitat que tenim els treballadors i les treballadores dins de la situació actual
de com està el ferrocarril, i després hi haurà debats interessants sobre les 47 plataformes que anem a assistir i sobre el públic que vulgui apropar-se. Per tant, va ser molt ample el divendres, dissabte i diumenge, i insistir que esperem i convidem a tota la ciutadania per a que vinga a participar en les jornades. Més convocatòries? Rafa? Sí, no és per coincidir, però com sempre sol passar, s'ajunten les convocatòries. Com ja potser sabreu, perquè ja s'ha dit alguna vegada en la ràdio i segurament continuarem insistint, el proper cap de setmana, 7, 8 i 9, també serà la Fira Alternativa de València al Lli del Túria, entre el pont de la Peineta i el de les Flors, i com sempre tindrà tres sectors: alimentació, artesania i col·lectius socials. I entre els col·lectius socials estaran l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Si se passeu per allí després d'anar a les jornades que comentava Ferran Dís, pues n'hi ha temps per a tot el proper cap de setmana allí del riu. Ferran, tens alguna tu? No, però estava recordant que la primera vegada que vaig agafar el cotxe després de treure'm el carnet de conduir fa 10 anys o una cosa així, va ser per anar a la Fira Alternativa. Això està molt bé. La primera vegada que vaig anar a València en cotxe. Aparcaries bé, no? Per supost, probablement en un carril bus. Bueno, i per cert, parlant de bicis, segurament suposa que enguany dissabte vespre hi haurà una bicifestació nudista, com tots els anys, a la fira. Molt bé, Globo nos mata, la precarietat mata, concentració dimecres 5 de juny a les 7 de la vesprada a la plaça de l'Ajuntament de València. Ahí queda la convocatòria, continuen els companys i les companyes de Globo denunciant la precarietat que pateixen. I ja que anàvem de titulars, Andalucía, Vox anuncia que presentarà una enmienda a la totalidad de los presupuestos. Tras el 26M, Ferraz no avala ahora que el PSOE gobierne Navarra con la abstención de Bildu. Pactos, el PP propone a Ciudadanos mesas a tres con Vox en toda España. Ahí queda eso. Pues, de nou. Rafa Rius, desde la Ateneu Llibertari al Margen i Radio Malva. Ferran Barberà, des de Xoves del País Valencià Compromís. Moltes gràcies. I Juan Ramon Ferrandis, company de la Confederació General del Treball, de la CGT. Moltes gràcies, salut i fins la propera. Salut. I jo m'acomiade fins demà, que tornarem a estar així amb totes i tots vosaltres a este espai d'entrevistes del Lliure Directe de Radio Clara. Salut i fins demà.